Mira, mira qué bonito, mira, mira. Acceso, tengo que pagar. Sí. Lo que passa que un moment era un poc tot el dia estan muntant i dic, lo ràpid que se'n va tot. Cuando tienes invitado ya te buena comida. Està tot com a millar quan un dia més se vea. Un plato. Claro.